Hola! Què tal? Vinga, us obrim la finestra. Vale, aviam. En principi hauria d'estar per aquí el primer sobre. Ai, quina emoció, quina emoció! A veure si el trobem, eh? Vale, busca per allà i jo buscaré per aquí. Qui ve per aquí? És la roda! És la roda! Mira! Ho ha trobat! Obrim. Apa! Què diu aquí? Bé, per què seran aquestes lletres? Això és una... Per la barca de perxar! Hem de buscar una barca de perxar? Mira, estan aquí! Ah, doncs corre, anem! Mira, les barques estan allà! Oh, corre, corre! Mira, hi ha el perxador! A veure si ens deixa pujar amb ell. Ens anem! Hola, què tal? Com et dius? Àngel, que podríem pujar amb tu a la barca de perxar? I la roda podria pujar? Sí? Vols que pugem? Sí. Que xulo, vinga, va. Què trobes tu? Crec que ja ho he pillat. Pillat? Molt. Anem a pujar a la roda. I ara qui puja? I ara aquí puja la princesa. Vinga, puja. Un peu aquí. Passa aquí davant. Sent. Ara jo, aquí darrere. Ui, ui, ui. Que perxo jo. Ai, anem soles. I tu no vas? No, ja veuràs, si ho fareu molt bé. Sí. Aquesta no te l'esperava. A veure, Toca en terra que això ha de tocar a terra. i ara es fa terra. Crec que ja ho sé. Pujam suau i baixam suau. Com anem, Arlet, roda, com anem? Mira, això és la casa de fusta. La casa de fusta. És aquella casa que van portar del Canadà, la van portar sencera i ara és un museu, una cosa així, tenen una exposició, és l'oficina de turisme. És xula, eh? Estic esgotada de les barques de perxar, tu. No t'ha cansat? Tant remar, i a més estava ple de mosquits, no? A tu t'han picat. Però jo no estava cansada. No estaves cansada? Però jo no remo. Ah, clar, com que tu no remaves. On t'han picat els mosquits? Aquí. Ah, sí, ja veig que ho tens vermellet. Bueno, va, anem a veure on estem del mapa i a veure quan ens queda pel següent. A veure, l'obrim. Ja l'obro jo. Vinga. Posa el pla aquí. No estava gaire pla. A veure, venim d'aquí Sí? i hem d'anar aquí. Sí, el 2. Sí, però ara estem per aquí, més o menys. Encara ens queda molt de tros per arribar fins allà i hem d'anar caminant. Apa. A veure, hem de trobar el sobre en algun lloc de per aquí, en principi. Jo estic molt cansada, eh? Jo també. Què són les de la finestra? Sí? Sí. Em sembla que esteu buscant això. El sobre? Per què el tens tu? Soc un voluntari d'AIS. Me'l va donar una Marfanta, ahir. Anda, i estàs vivint per aquí? L'obrim. Estic de pas. Ah, vinga, sí, obrim-lo, obrim-lo. Ai, la illa de Buda. Illa de Buda. Illa de Buda? Què és una illa de Buda?
Illa de Buda? Tu saps el que és la Illa de Buda? Mira, hi ha un ferri que surt des d'aquí que us porta fins a la illa de Buda. Menys mal, no haurem de caminar. Que bé, i a quina hora passa? Doncs em sembla que passa d'aquí uns minuts. Perfecte, doncs a veure si l'agafem. Moltíssimes gràcies. De res. Vinga, anem. Què? Ràpid, A que sobre. no el perdem. No, el poso, eh? Vale, perfecte. Espera'm, eh? T'espero, només faltaria. Ja està. Vinga, anem! Vinga, anem. Vinga, la roda. El portes tu? jo. Vinga, Jo perfecte. porto el Portes mapa. el mapa. Vale, jo porto la roda. No, jo porto tot. Adéu. Adéu, gràcies. Tenim que anar caminant? Sí, no, anem en ferri. Bienvenidos a la embarcación El Serrallo, de parte de la tripulación Eliseo. Yo me llamo Alex y voy a ser el patrón durante este viaje. Anda, així que la península ibèrica, que és on vivim nosaltres, es diu així pel riu Ibero, que és aquest. Sí. Ibero. Hola, que curiós, no ho sabia, tu ho sabies? Què? Estem buscant a la illa de Bu. A veure si la trobem. A veure si la trobem. La isla de Buda es parque natural isla de Buda, con la illa. ¿lo has sentido? Debido a su Sí. gran importancia medioambiental, está completamente cerrado el paso al público. En ella podemos observar isla de un Buda. cambio de paisaje. Dentro Aquí Buda. sí que vemos Dentro grandes Buda, la árboles isla y de estos Buda. árboles Venga, no venga. son autóctonos, son más bien de origen australiano. Buda. Es el eucalipto. Vinga, anem allà. Esta isla de Buda tiene un nombre muy curioso que siempre se suele relacionar o con el dios o con la religión, pero que en verdad no tiene nada que ver. Se llama Isla de Buda porque antiguamente la gente del delta venía a esta isla a recoger una hierba que le llamamos la enea. La enea era de lo que hacían antiguamente los cestos y los asientos de las sillas. Esta hierba en latín se llamaba puga, con G, y con los años la G fue derivando a la G.